Hola, bon dia. Avui volia com explicar una cosa bastant personal, però tampoc vull explicar la meva vida, perquè això explica la teva vida privada a les xarxes socials, crec que s'ha d'anar amb compte. I avui volia explicar per què faig vídeos. Primerament, perquè m'agrada, perquè qui fa una cosa altruista si no li agrada, no? Si no creu que està servint per alguna cosa. I és això, els vídeos que faig normalment són altruistes, sense cap mena de benefici per mi i per molta gent, suposo. Una altra de les raons per les quals faig vídeos és perquè vull canviar les coses. I els vídeos, amb Instagram o amb qualsevol xarxa social, són una eina que, vulguis o no, s'ha d'aprofitar per intentar canviar el que tu creus injust o intentar canviar les coses cap a millor, no? I aquest és una cosa que a mi em passa constantment pel cap. Ara no va ni el cas, però sabeu aquella frase, crec que és de Mahatma Gandhi, que diu sigues el canvi que vols veure en el món? Doncs és això. Jo, a part de fer vídeos, que no m'hi guanyo la vida, soc professor i en el fons crec que estic fent el mateix. Estic ensenyant coses, sí que quan soc professor ensenyo coses didàctiques, però sempre vull buscar un rerefons, vull fomentar l'esperit crític amb la gent que em veu i fomentar la reflexió, arribar a un coneixement superior, perquè al meu cap penso, hòstia, si som tota la societat, si som més intel·ligents, som més cultes, podrem prendre millors decisions, políticament en sabrem més, no ens enganyaran, no serem populistes, no anirem a buscar, per exemple, els diners, sinó que buscarem d'on venen aquests diners, on van, com es genera tot això, i podrem ser més crítics i més constructius. I és el que busco, i potser direu, hòstia, amb una compte de 1.800 seguidors tampoc és que puguis canviar el món. Bueno, jo faig el que puc. I sí que quan faig vídeos normalment també penso en per què faig cada vídeo, els seguidors que tinc i si vull tenir-ne més o menys. I en el fons sí que en vull tenir més, perquè tot i que això porta una feina, tenir més seguidors també vol dir tenir una qualitat en els vídeos, explicar coses que interessen. A vegades potser no tothom que té molts seguidors és perquè tingui una qualitat o la gent el vulgui escoltar, sinó perquè directament és popular, però si tinc més likes en el meu cap penso que estic fent la feina bé, o que el missatge agrada, o que la gent està reflexionant, o que arriba més gent. I això, en el fons, sí que m'agrada, perquè totes les persones volen que el seu treball sigui reconegut, i més quan és altruista, vull dir, a mi també m'agrada com a professor i m'agrada moltíssim i agraeixo moltíssim als alumnes que ho fan, que em diguin gràcies per les coses que faig, i jo també els dic gràcies per les coses que fan, perquè és com que és la meva feina i jo cobro per això, jo també vull fer-ho. Potser no ho faria gratis, perquè d'alguna cosa ens hem de guanyar el pa, però sí que és una feina que a mi m'agrada fer. I és això, tenir les eines que tingui i poder canviar el món o les coses o les persones cap a una cosa millor, no? I jo no vull entrar aquí a discutir amb ningú, però crec que és una classe d'activisme. Sí que hi ha molts activismes polítics i, òbviament, crec que l'activisme més real és el que està a peu de carrer. I potser a mi em falta un pèl d'això, tot i que de tant en quant sí que faig coses, però també vull fomentar que la gent sigui conscient, que tingui consciència de les seves accions. I, per exemple, quan surto al bosc a recollir merda, que no és que ho faci sempre, i jo en cap moment he dit que ho faci sempre, no és per exemplificar, mira que malament ho fa la gent i mira que bo soc jo, sinó és per exemplificar com estem, en quin punt estem de societat, quines conseqüències tindrà això i, hòstia, potser intentar que tots traguem la merda, no? Perquè no és qui més neteja el més net, sinó qui menys embruta. I al meu cap hi ha coses que no connecten, i no em connecta com que la gent vagi al bosc i deixi la merda allà en comptes de portar-se-la a casa. I ahir vaig estar reflexionant i hi havia dues reflexions. La gent que fa això és perquè no és conscient de les repercussions que això té, i llavors tampoc la pots culpar, però li pots ensenyar i li pots dir, ei, això comporta això, o la gent que, aquesta sí que és la gent que potser es mereix una pallissa, perquè no entrem, crec que m'estic posant en un merder, però... I també penso, i sóc realista, i jo amb els meus vídeos no canvio el món, però faré el que estigui a la meva mà per fer-ho, i potser canviaré el món d'una persona, o no, però si arribo a aquesta persona ja valdrà la pena, vull dir... És molt gratificant saber que fas coses per la societat, és molt gratificant que potser no ho estic fent amb aquests vídeos, però al meu coco penso que sí, no?
I crec que també és com una feina de formigueta, d'anar parlant amb la gent, anar creant debat, anar reflexionant, introduint noves idees, i mica en mica la societat va canviant, o no, però és el que jo intento. I hi ha tantes coses de les quals s'han de parlar, hi ha tantes reflexions que potser s'haurien de fer. I sí que és veritat que a vegades els vídeos no tenen la repercussió que voldries, vídeos que t'has currat molt, com el de l'eSports, que vaig fer amb el meu germà amb molta il·lusió, i potser no tenen una repercussió, però tot i així, hòstia, doncs l'he fet, he après, el meu germà hem teixit alguna classe de xarxa i vincles més enllà, ja he tret benefici, i algú que s'hagi entrat d'alguna cosa ja ha servit per a algú el vídeo, no? I aquest és el meu pensament, també. I a tot això, doncs, estic aquí per aprendre i hòstia, si qualsevol cosa que em vulgueu dir, me l'escoltaré, qualsevol debat que podem obrir i que més o menys sigui capaç de fer, doncs el farem. I no sé, sempre estic agraït quan es comparteixen les coses, quan hi ha interacció, tot i que jo no sigui com el millor comunicador. I aquí ve una altra cosa, jo no sóc més que ningú, jo no tinc més legitimitat que ningú, ni potser a vegades en sé més que ningú, saps? Jo busco aprendre, jo busco formar-me i això transmetre-ho als vídeos. A vegades sí que no em formo perquè ja ho sé, o perquè són notícies, però tothom pot agafar una càmera al seu propi mòbil i fer vídeos. Potser el món seria un caos si ho féssim, però tothom és lliure de... Aquí l'important crec que és per què ho fa la gent, el missatge que transmets, no? I jo crec que és una cosa que personalment em plantejo molt, constantment, tot el rato busco... Tot el rato. Acabem el vídeo ja, i la reflexió final és, hòstia, faig vídeos perquè m'agrada, animo qualsevol persona que ho faci si sempre hi ha un rerefons bo, no? I això, busco que la gent s'eduqui, busqui que la gent reflexioni i tingui un esperit crític. I el que jo dic, que no s'ho creguin, que busquin i contrastin i arribin a una reflexió més profunda. I és això, i amb els alumnes ho intento també que busquin reflexions, però a vegades no ho aconsegueixo. Espero que amb la gent que m'escolti o em vegi també ho aconsegueixi. No, també no, o sigui, sí que ho aconsegueixi, no també que no, sinó que sí que ho aconsegueixi. També busco millorar el meu català.